Tot parteix d'un naixement, una creació, un embrió que sorgeix. Aquest ésser avança, camina inquiet pels diferents capítols del seu propi llibre. Experimenta canvis en el seu esquelet, pren decisions, s'equivoca, riu, plora, amb la naturalitat que el caracteritza. Arriba un fatídic capítol del seu llibre que condicionarà la resta del camí. Es creua una ombra i bloqueja la llum.
l'engranatge comença a patir canvis en el seu funcionament. La llavor d'un arbre, tens la il·lusió de que creixi alt, recte, ferm, que busqui el sol de cada dia, que doni els teus fruits. Quan aquest arbre no té esprai per créixer o se'l rega poc, conviu en la foscor. Els seus fruits no arriben a germinar mai. La seva fusta es trenca, es creen escletxes, incapaç de crear vida. Thank you.
L'ombra que tapa la nostra llum penetra interiorment. Destrueix els sentiments, col·lapsa l'instint, obstaculitza la percepció i bloqueja el somriure. A poc fa que tot el nostre interior emergeixi del nostre cos per no tornar, convertint-nos així en un ésser inert. L'arbre, després de patir múltiples ferides en el seu cos i extremitat, es cobreix d'ambre per protegir-se. Esdevé una escultura de la seva pròpia vida, tot allò que va ser, tot allò que podria haver sigut. Desencadena en un bloqueig interminable de sentiments abandonats. A perder si al ver
sentir volver a amar será otro olor, no será igual. Me preparo para ver.